L'aplec cultiva la ciutat, canvia la vida. Gaudí. Divertir-nos aprenent i buscant noves formes d'aprofitament de l'espai ciutadà. Descobrir. Com fer agricultura de petit format, com lluitar contra les plagues, com fer vermicompostatge o com conèixer les propietats medicinals de les plantes. Participar. Dir-hi la nostra. Fer el que ens toca. Pensar en el que ens espera. Plantejar el futur. Debatre. Arran dels projectes d'agricultura urbana, d'aquí i d'arreu. Aportar idees. Fer-ho nostre. Crear. Pensar com ha de ser el futur de les ciutats si les volem més verdes i com han de ser les ciutats si les volem amb més futur. Canviar. Amb l'agricultura urbana contribuïm a modificar les estructures socials i de consum. Compartir. Un espai on professionals i principiants persegueixen un objectiu comú: millorar la vida, millorant les ciutats. L'aplec cultiva la ciutat, canvia la vida. L'aplec d'agricultura urbana, una iniciativa de Tarpona.